Comença la cadena humana de la llengua. Io. Molt bé. Hola. Hola. Així, ben estirats. Va, va, que uniu, uniu, bien. Molt bé. Molt bé. Ara. Va, aneu, uniu, corre. Molt bé, ara així, molt bé, molt bé. Molt bé. Ui, t'hi veu, t'hi veu, t'hi veu, m'he separat. M'he separat, m'he separat. M'he separat. Mare que la va parar. Come on.